Molt bona tarda. Per tercera vegada fem la felicitació a la postal de Nadal retransmesa per televisió. Em sento una de les persones més felices del món, poder obrir aquest espai a internet a tot el món per dir que al Picat desitgem les festes de totes les possibilitats que tenim. Ho fem des d'aquest canal social que el vam fer fa 15 anys i creem les associacions. I penso que la vida pública de tots els municipis passa per això, per reconèixer que tothom té el dret de reunir-se en un lloc públic i disfrutar-ho. Aquest espai per a mi em porta moltíssims records. Des de totes les nostres campanyes electorals, a tots els actes socials i a les vivències de setmanes culturals, setmanes de salut i altres actes que celebrem per disfrutar de la companyia dels nostres veïns i veïnes. Encarem un 2011 força complicat. Complicat perquè tenim una economia malmesa que només la podem remuntar d'una manera, generant il·lusió. La il·lusió, per mi, és un dels motors d'aquest país nostre, que és un país treballador. Gent, homes i dones, que hem forjat el nostre país a base de treball. Si som capaços de generar il·lusió, tindrem una remuntada important. Amb això ens hem d'ajudar tots, els governants, els dirigents i la gent del poble, homes i dones, gent treballadora, gent encoratjadora i gent que té ganes de tirar endavant. Des dels ajuntaments nosaltres estem fent tot el que podem, amb guarderies, amb l'escola, amb la cultura, amb la música, amb tot una mica retallat, no tenim més ingressos, però sense deixar res de banda. Si tots ens ajudeu, serem capaços de tirar endavant aquest país. El que em preocupa més és el Picat, tots ho sabeu. Per mi el més important del món és la meva família i el meu poble. Si m'ajudeu, això ho tirarem endavant. Espero i desitjo que tinguem tots unes molt bones festes, una mica en l'economia restringida, si m'ho dic així, en l'economia restringida, però la felicitat no depèn dels diners, no depèn dels àpats, no depèn de la companyia que tens a la vora. Això sí que ho tenim garantit. El Picat és un poble que la gent s'estime i amb això ens ha de dur a un país millor, a un poble molt millor i a generar aquesta il·lusió que us demano que tots hi fiqueu aquest gra de sorra, que el portem a dintre, el portem a dintre, cal que l'ensenyem. Moltíssimes gràcies a tots i a totes, que passeu unes molt bones festes en companyia de la gent que us estimeu i que el 2011 sigui un any d'il·lusió. Moltíssimes gràcies i a disfrutar.